Què és el FAIG? El FAIG és un programa d'innovació educativa portat des del Departament d'Ensenyament amb l'assessorament del CSIRE. És un programa que dura 3 anys, on la missió o l'objectiu d'aquest programa és poder transformar la manera de treballar dels instituts. Té 3 pilars fonamentals, que són l'aprenentatge basat en projectes. El segon pilar seria connectar els projectes amb l'entorn, que siguin socialment rellevants, que siguin significatius. I la tercera part seria la cultura maker, introduir aquesta cultura maker dintre els projectes per poder que sigui més manipulatiu, treballar amb les mans i treballar el fer a partir d'unes màquines de producció digital. Aquest programa FAIG ens ha arribat en un moment molt important a l'Institut Montgròs, en què teníem l'objectiu de repensar la manera de treballar. Nosaltres portem treballant amb tasques globalitzades molts anys, però ens faltava un component més actiu per part de l'alumnat. Necessitàvem obrir-los de manera que la veu de l'alumnat hi fos present. I això és un dels objectius del programa FAIG i que ens està ajudant a això, justament a que l'alumnat se'l faci més seu, més seu l'aprenentatge, més seus els projectes. A banda d'incorporar la veu de l'alumnat, també ens està ajudant a veure de quina manera connectem l'aprenentatge dins del centre amb l'entorn i amb les necessitats o amb els interessos de l'alumnat. No és un programa que ens vingui de fora amb unes idees i que no connecti amb la nostra manera de fer, sinó que ens ajuda a fer aquesta revisió. A més, ens ha anat molt bé també perquè aquesta revisió l'estem fent en el claustre. O sigui, no són un grup de persones del grup impulsor només en què es dediquen a aplicar els principis del FAIG en els projectes, sinó que ells fan com de canal perquè totes les persones del claustre caminin aquesta mirada i trobin la manera de portar aquests principis a dintre de l'aula. És fent petits canvis, com incorporar una pregunta essencial que fa que l'alumnat pugui pensar, rumiar, que se la faci seva, que s'impliqui més. Estem donant molt valor també a l'exhibició pública, és a dir, que l'alumnat pugui mostrar el que fa en públic real, públic que sigui professional, i no només perquè aquests aprenentatges són més significatius, sinó també perquè és el moment també de celebrar i donar-se compte que aquella feina al final té un sentit i és un moment també de goig al final del projecte. Estem canviant també la ideació del projecte, estem demanant la seva opinió, què els agrada, què volen estudiar, quines coses els motiven més. Amb això estem adaptant una mica també les tasques, ajudar-nos del nostre entorn, a partir de sòcies comunitàries, buscar recolzaments o gent experta que pot assessorar l'alumnat en aquell moment de fer el projecte, perquè el projecte d'aquesta manera tindrà molt més valor. Tot això ho estem pilotant a l'aula i això ens ajudarà a final de curs a veure què és el que hem estat provant, què és el que ens ha funcionat, com ho ha viscut el claustre i a partir d'aquí prendre decisions per cara al curs que ve. La idea és com generant petites llavors que després ens ajudin a crear projectes més grans. I això també ens ha ajudat, crec, molt a compartir significats, perquè tots sabem que sí que en la teoria tothom podem saber què vol dir que l'alumne tingui veu, què vol dir una tasca competencial, què vol dir que sigui significatiu, però a l'hora de la veritat cal dedicar temps de reflexió a compartir realment aquests significats i què implica cadascuna d'aquestes paraules en la pràctica. Hem creat també un FAIG Lab, un laboratori de fabricació digital, perquè la idea també d'aquest FAIG és poder incorporar aquesta cultura maker. Amb això ja tenim l'espai preparat, perquè el nostre objectiu al final dels projectes és que, com sempre hi ha una creació final, una creació de l'obra, que han de crear alguna cosa, doncs aquestes màquines que venen, impressores 3D, talladores làser, etc., ens puguin aportar aquest extra que connectarà també amb el dia a dia quan siguin grans. Sí, i jo crec que també un element que també és important és que el programa FAIG també ha empujat alguns sectors del professorat a sortir de la seva zona de confort, que això sempre genera un plus de motivació i d'implicació, de motivació, i al final és aquesta part emocional de l'aprenentatge també dels adults i dels professionals, que quan algun projecte t'enganxa, t'emociona, t'apassiona, doncs t'engresques, i això també fa que
que avancis, no? També en el teu aprenentatge com a docent. Un dels aspectes també que és important i que el programa FATX ens ha portat és crear aquest sentit de comunitat, que anem tots amb un mateix objectiu, i això fa que persones, docents que en principi els hi puguis costar més obrir, que estan acostumats a un aprenentatge molt més dirigit, molt més pautat, doncs que se sentin recolzats i tinguin aquestes ganes de provar, d'obrir, de llançar projectes, que l'alumnat hi participi, que és un tema també difícil de gestionar, que treballar-ho tots junts, sentir que estàs en un claustre en què i confiar en l'equip. Molt important. Doncs això t'obre i ajuda aquests docents a canviar de la mirada i veure que sí, que es poden obrir, que es pot fer un llançament que a priori no sembla tan acadèmic, però que al final conduirà a un aprenentatge més significatiu, més profund. Abans el que fa eren tasques molt pautades i ara el que estem fent és obrir aquestes tasques, a partir d'una preguntes connectores que connecten a la pregunta essencial, comencen a trobar els seus aprenentatges, que moltes vegades són diferents d'un grup a l'altre. I això fa que l'alumne es motivi, estigui més implicat, hi hagi aquesta part que els agrada, que els veus que treballen bé, amb emocions, i també el professorat. El marc teòric que et proporciona el FATX, saber que hi ha que darrere hi ha una teoria amb solvència, hi ha un rigor científic, això fa que aquests docents que necessiten tenir aquestes seguretats, que no sentin que estan jugant a fer projectes, sinó que hi ha tot una teoria i un marc conceptual al darrere molt ben treballat, i això ajuda que tothom des del seu lloc, en el claustre, trobi la manera de participar en el projecte, que sigui un projecte de centre i que tothom se senti que és important en aquest treball conjunt.